Et vull parlar d'un error típic que cometem en català amb la paraula doncs. L'error el fem quan utilitzem doncs com a conjunció causal per expressar causa o motiu. Et mostro un exemple a la pantalla. No vam arribar al cim, doncs l'Àlex estava cansat. Aquí el que vull dir és el motiu pel qual no vam arribar al cim, però resulta que doncs no expressa causa, per tant l'hem de canviar per una conjunció correcta. Una alternativa adequada podria ser no vam arribar al cim perquè l'Àlex estava cansat. Ara sí, perquè, amb accent i escrit junt, és una conjunció causal. No és l'única, n'hi ha d'altres. Per exemple, com que, ja que, per culpa de, atès que, a causa de. Algunes, com que, fan que hagis de canviar l'ordre de la frase. No vam arribar al cim perquè l'Àlex estava cansat, però com que l'Àlex estava cansat, no vam arribar al cim. D'altres, com atès que i a causa de, es fan servir en registres una mica més formals. En tot cas, evita l'ús de doncs per expressar causa. Fins al pròxim vídeo!